Em va tocar de viure sol, sense ningú amb qui poder veritablement parlar, fins que, fa 6 anys, vaig tenir una pana al desert del Sàhara. Alguna cosa s'havia espatllat en el motor, i com que no portava ni mecànic ni passatgers, em vaig disposar a manegar-me jo tot sol una reparació difícil. Era qüestió de vida o mort. L'aigua per a beure no em duraria més de 8 dies. La primera nit vaig dormir damunt la sorra a 1000 milles de tota terra habitada. Estava, de molt, més isolat que no un nàufrag en un rai al mig de l'oceà. Imagineu, doncs, la meva sorpresa quan, de bon matí, una veueta tot estranya em despertà. Si et plau, dibuixa'm un xai. Què dius? Dibuixa'm un xai. Vaig fer un bot com si m'hagués tocat un llamp. Em vaig fregar els ulls. Vaig mirar amb tota l'atenció. I vaig veure un noiet d'aspecte molt sorprenent que em mirava amb posat greu. No semblava que anés perdut, ni mort de fatiga, ni mort de gana, ni mort de set, ni mort de por. No tenia gens ni mica l'aparença d'un noi perdut enmig del desert, a 1000 milles de tota terra habitada. Però, què hi fas aquí? Si et plau, dibuixa'm un xai. Quan un misteri és massa interessant, no goses desobeir. Per absurd que pogués semblar-me, em vaig treure de la butxaca un full de paper i una estilogràfica, i vaig dibuixar. Ell mirava. No, aquest està malalt. Fes-ne un altre. Vaig tornar a dibuixar. Que no ho veus? Això no és un xai, és un marrà. Porta banyes. Vaig fer un altre dibuix. Aquest és massa vell. Vull un xai que visqui molts anys. Aleshores se m'acabà la paciència. I com que tenia pressa de començar a desmuntar el motor del meu avió, vaig gargotejar una caixa, amb 3 forats de respiració. Aquí tens la caixa. El xai que demanes és dins. És ben bé allò que volia. Que et sembla que necessitarà molt herba, aquest xai. Per què? Perquè al meu país tot és tan petit. Així fou com vaig fer coneixença amb el petit príncep. Em calgué molt de temps per a comprendre d'on venia. El petit príncep, que em feia moltes preguntes, era com si no sentís les que jo li feia. Va néixer uns quants mots pescats en la conversa que em permeteren d'entendre-ho tot. Així, quan es va adonar per primera vegada del meu avió... Què és aquesta mena de cosa? No és cap cosa. Vola. És un avió. El meu avió. Què dius ara? Has caigut del cel? Sí. Ah, és ben curiós. Tu també? De quin planeta ets? Així tu vens d'un altre planeta? És clar que no pots venir de gaire lluny amb això. I tu? D'on vens, marrec? On és a casa teva? On vols emportar-te en el teu xai? Saps què? Has fet molt bé de donar-me la caixeta. Li servirà de casa durant la nit. És clar que sí. I si ets bon minyó, et donaré també una corda per fermar-lo durant el dia. I una estaca. Fermar-lo? Quines idees? Però, home, si no el fermes, qui sap on se n'anirà? On vols que vagi? Vés a saber, enllà, enllà. És igual. No veus que és tan petit el meu país? Enllà, enllà. No aniria gaire lluny. En aquestes paraules jo havia descobert una altra cosa molt important, que el seu planeta no era gaire més gran que una casa. Tinc raons serioses per a creure que el planeta d'on venia el petit príncep és l'asteroide B612, que només ha estat vist amb el telescopi una sola vegada per un astrònom turc. Si us dono el número de l'asteroide B612, és per culpa de la gent gran. La gent gran volen xifres. Els dieu. He vist una casa bonica de maons de color de rosa, amb geranis a les finestres i coloms al terrat. No acaben d'imaginar-se com és aquesta casa. Cal que els digueu. He vist una casa que val 1 milió de francs. Aleshores diuen que és bonica. Si els dieu, la prova que el petit príncep ha existit és que era eixerit, que reia i que volia un xai. Us tractaran de criatures. Però si els dieu, el planeta d'on venia era l'asteroide B612, quedaran convençuts. Són així, no cal enfadar-s'hi. Els infants han d'ésser molt pacients amb les persones grans. Ah, petit príncep,
De mica en mica vaig comprendre la teva videta enyoradissa. Durant molt de temps, la teva única distracció devia haver estat la dolcesa del ponent. M'agraden molt les postes de sol. Anem a veure'n una. Hem d'esperar Esperar què? que el sol es pongui. Sempre em sembla que encara sóc al meu país. És clar, damunt el teu petit planeta en tenies prou de fer córrer una mica la cadira i podies veure la posta de sol cada cop que volies. Un dia vaig veure com el sol es ponia 43 vegades. Aquí està molt trist. Li agrada de veure les postes de sol. Així, doncs, el dia de les 43 vegades n'estaves molt de trist. El 5è dia jo tenia massa feina per desfer un cargol del motor. Estava molt preocupat perquè la pana començava a semblar-me greu i l'aigua per beure se m'acabava i em feia tem el pitjor. Els xais es mengen els arbustos? Sí, I les flors? els xais es mengen tot allò que troben. Les flors que tenen punxes també? Sí, les flors que tenen punxes també. Aleshores les punxes de què els serveixen? De què els serveixen? Les punxes no els serveixen de res. Les punxes són una dolenteria de les flors i prou. No et crec. Les flors són febles, són senzilles. Es defensen com poden i es pensen que són terribles amb les teves punxes. I tu et creus que les flors... No, home, no. No em crec res, jo. He contestat qualsevol cosa. Em preocupo de coses serioses, jo. Coses serioses? Sí. Parles com la gent gran. Tot ho emboliques, tot ho barreges. Sé un planeta on hi ha un senyor vermell com un tomàquet. Mai no ha olorat cap flor. Mai no ha contemplat cap estel. Mai no ha estimat ningú. Només fa sumes. I repeteix tot el sant dia com tu. Sóc un home seriós, jo. Sóc un home seriós, jo. I això fa que s'infli d'orgull. Però no és un home, és un bolet. Un què? Un bolet! Fa milions d'anys que les flors fabriquen punxes. Fa milions d'anys que els xais es mengen les flors. I no és seriós de tractar de comprendre per què les flors es preocupen tant de fabricar punxes que no els serveixen de res. No ho és. I la guerra dels xais i les flors, que no ho és d'important. No és més seriós tot plegat que les sumes d'un senyor gras i vermell. I si conec jo una flor única en tot el món, que no trobaries enlloc fora del meu planeta, i que un xai pot destruir així, d'una mossegada a qualsevol moment, sense ni adonar-se'n d'allò que fa. Que no és important, això. Si algú estima una flor, que és l'única de la seva mena, en tots els milions i milions d'estels, això li basta per sentir-se feliç quan els mira i pensa: la meva flor és allà dalt, però si el xai es menja la flor, per ell és com si d'un cop tots els estels s'apaguessin. I que no és important, això? Jo havia deixat les eines. Tant me feien el martell, el cargol, la set i la mort. En un astre, en un planeta, el meu, la Terra, hi havia un petit príncep que calia consolar. El vaig agafar coll, el vaig bressolar. Li vaig dir: la flor que estimes no corre cap perill. Li dibuixaré un morrió al teu xai. Et dibuixaré una armadura per a la flor. Jo no sabia què em pescava. Em sentia molt poca traça. No sabia com fer-me el meu, on anar-lo a trobar. Que n'és de misteriós el país de les llàgrimes. Aviat vaig conèixer millor aquella flor. Havia sortit un dia d'una llavor vinguda qui sap d'on. El petit príncep prou que pressentia una aparició meravellosa, però la flor mai no acabava d'empolistrar-se, tancada dins la seva cambra verda. Escollia els colors amb molt de compte. Es vestia a poc a poquet. Es posava els pètals un per un. No volia sortir tota arrugada, com les roselles. Volia aparèixer en tota l'esplendor de la seva bellesa. N'era molt de presumida. Per avirar-se li havien calgut dies i dies. I heus aquí que un matí, quan sortia el sol, s'esbadallà. Ara mateix m'acabo de despertar. Perdoneu, encara vaig tota despentinada. Que bonica sou.
Oi que sí? I he nascut amb el sol. Diria que ja és hora d'esmorzar. Tindreu la gentilesa de pensar en mi? I el petit príncep, tot confós, després d'haver anat a buscar una regadora d'aigua fresca, serví la flor. Així és com ben aviat ella l'havia turmentat amb la seva vanitat, que per no res es mostrava ferida. Un dia, per exemple, parlant de les seves 4 punxes... Ja poden venir els tigres amb llurs urpes. No n'hi ha de tigres al meu planeta. I a més els tigres no mengen herba. No sóc una herba. Perdoneu. No tinc gens de por dels tigres. Però els corrents d'aire em fan horror. A més, al vespre em taparàs amb una campana i fa molt fred aquí. Quin desastre d'instal·lació. Allà d'on jo vinc? Es va interrompre. Havia vingut en forma de llavor. No havia pogut conèixer res d'altres mons. Humiliada d'haver-se deixat sorprendre a punt de dir una mentida tan ingènua, havia tossit 2 o 3 vegades perquè el petit príncep es sentís culpable. No hauria hagut d'escoltar-la. No les has d'escoltar mai, les flors. La meva omplia de flaire el planeta i m'alegrava. No sé per què vaig fugir. Hauria hagut de saber veure la seva tendresa sota la trista comèdia que feia. Les flors són tan contradictòries, però jo era massa jove per saber-la estimar. Em penso que per a la seva fugida el petit príncep aprofità una migració d'ocells salvatges. Va regar la flor per darrera vegada i es va preparar a posar-li la campana. Es va adonar que tenia ganes de plorar. Adéu, adéu. He estat ben totxa. Perdona'm. Procura d'ésser feliç. Sí, t'estimo. Per culpa meva no ho has sabut. Tant se val. Però tu has estat tan totxo com jo. Prova de ser feliç. Deixa-la estar, aquesta campana. Ja no la vull. I el vent? No estic tan refredada com això. La fresca de la nit m'anirà bé. Sóc una flor. I les bèsties? Bé cal que suporti 2 o 3 orugues si vull conèixer les papallones. Diuen que són tan boniques. Si no, qui em faria visita? Seràs lluny, tu. I el que és les bèsties grosses, no tinc gens de por. No romancegis més, em poses nerviosa. Has decidit d'anar-te'n, vés-te'n. Es trobava a la regió dels asteroides. Els visità un per un, cercant-hi ocupació i instrucció. El primer era habitat per un rei. El petit príncep cercà, amb la mirada, on seure. Però el planeta era tot cobert amb el magnífic mantell d'ermini del rei. Es va quedar, doncs, dret i, com que estava fatigat, va badallar. Badallar en presència d'un rei és contrari a l'etiqueta. T'ho prohibeixo. És que no me'n puc estar. He fet un llarg viatge i no he dormit. Llavors et mano de badallar. Fa anys que no he vist badallar ningú. Va, badalla una altra vegada. És una ordre. Me'n dóna vergonya. No puc. Si és així, et mano a des de badallar, a des de... El rei volia essencialment que la seva autoritat fos respectada. No tolerava la desobediència de cap de les maneres. Era un monarca absolut, però com que era molt bo, donava ordres raonables. Puc seure? Et mano que seguis. Senyor, us demano perdó de preguntar-vos. Et mano que em preguntis. Senyor, on regneu-vos? Per tot. Per tot? Per tot arreu. I els estels us obeeixen? Naturalment, obeeixen tot seguit. No tolero la indisciplina. M'agradaria de veure una posta de sol. Feu-me la mercè. Maneu el sol que es pongui. Si jo manava un general de volar d'una flor a l'altra, com si fos una papallona, o d'escriure una tragèdia, i el general no complia l'ordre rebuda, qui estaria equivocat? Ell o jo? Vos. Exacte. Cal exigir de cadascú el que cadascú pot donar. L'autoritat reposa primer de tot sobre la raó.
Si manes al teu poble de tirar-se al mar, farà la revolució. Jo tinc dret d'exigir l'obediència perquè les meves ordres són raonables. I la meva posta de sol? La tindràs, la teva posta de sol. Jo l'exigiré, però en la meva ciència de govern esperaré fins que les condicions seran favorables. Quan serà? Serà serà aquest vespre, cap a les 7:40. I ja veuràs com seré puntualment obeït. Si la vostra majestat desitjava d'ésser puntualment obeïda, podria donar-me una ordre raonable? Podria ordenar-me, per exemple, que me'n vagi abans d'un minut? Et nomeno el meu ambaixador. La gent gran són ben estranys, pensava el petit príncep durant el viatge. El segon planeta estava habitat per un vanitós. Heus aquí la visita d'un admirador. Bon dia. Porteu un barret ben curiós. És per saludar quan m'aclamen. El vanitós saludava modestament traient-se el barret. De veritat que me'n mires força? Què vol dir admirar? Admirar significa reconèixer que sóc l'home més vell, més ben vestit, més ric i més intel·ligent del planeta. Però si no hi ha ningú més al planeta. Va, fes-me aquest favor. Mira'm, si et plau. T'admiro, però de què et pot servir això? El petit príncep se n'anà. La gent gran són decididament ben especials, es digué durant el viatge. El planeta següent estava habitat per un embriac. Què fas aquí? Bec Per què veus? per oblidar. Per oblidar què? Per oblidar la meva vergonya. Vergonya de què? Vergonya de veure. El petit príncep se n'anà, perplex. La gent gran són molt estranys, es deia durant el viatge. El quart planeta era el de l'home de negocis. Déu vos guard, el vostre cigarret està apagat. 3 i 2 fan 5, 5 i 7, 12, 12 i 3, 15, 15 i 7, 22, 22 i 6, 28. No tinc temps de tornar-lo a encendre. 26 i 5, 31. Són, doncs, 501.622.731. 500 milions de què? Vaja, encara ets aquí. 501 milió de... No me'n recordo. Tinc massa feina. Sóc un home seriós, jo. No m'entretinc amb xerrameques. 2 i 5, 7... 501 milió de què? Milions d'aquestes cosetes que de vegades veiem al cel. Cosetes que brillen. Abelles? No, cosetes daurades que fan somniar els desvagats. Ah, estels. Això, estels. I què en fas de 500 milions d'estels? 501.622.731. Soc seriós, jo, i precís. I què en fas d'aquests estels? Que què em faig? Sí, No res, els tinc. tu tens els estels? Sí, I de què et serveix tenir els estels? així sóc ric. I de què et serveix ésser ric? Per a comprar altres estels, si algú en troba. El petit príncep se n'anà. La gent gran són decididament extraordinaris, es deia durant el viatge. El cinquè planeta era el més petit de tots. Només hi cabien un fanal i un fanaler. Déu t'ho guard. Per què has apagat el fanal? És la consigna. Bon dia. Què és la consigna? Apagar el fanal. Bona nit. Per què l'has tornat a encendre? És la consigna, No ho entenc gens. No has pas d'entendre. La consigna és la consigna. Bon dia. Tinc un ofici espantós. Abans era raonable. Al matí apagava i a la tarda encenia. Tenia tot el dia per a reposar i tota la nit per a dormir. I després la consigna ha canviat. La consigna no ha canviat. Aquest és el meu drama. El planeta ha anat cada vegada més de pressa i la consigna no ha canviat. I aleshores? Ara dono una volta cada minut i no tinc ni un segon de repòs. Encenc i apago un cop cada minut. Que divertit. Els teus dies duren un minut.
No n'és gens de divertit. Ja fa un mes que parlem. Un mes? Sí, 30 minuts. 30 dies. Bona nit. Aquest és l'únic de qui hauria pogut fer-me amic, però el seu planeta és massa petit. No hi ha, lloc per a dos. I és que el petit príncep no gosava confessar-se que li sabia greu d'allunyar-se d'aquell planeta beneït a causa, sobretot, de les 1.400 postes de sol en 24 hores. El planeta sisè era habitat per un senyor vell que escrivia llibres enormes. Què és aquest llibre gros? Què feu vos? Sóc un geògraf. És molt bonic el vostre planeta. Hi ha oceans? No ho puc saber. Ah. I muntanyes? No ho puc saber. I ciutats? I rius? I deserts? Tampoc ho puc saber. Però vos sou un geògraf. Certament. Però no sóc explorador. Si tu vens de lluny, tu sí que ets explorador. Descriu-me el teu planeta. Oh, el meu país no és gaire interessant. És molt petit. Tinc 3 volcans, 2 en activitat i un d'apagat. Però mai no se sap què pot passar. No, no se sap. També tinc una flor. No les apuntem, les flors, Per què no si és el més bonic? perquè les flors són efímeres, Què significa efímeres? amenaçades de desaparició propera. La meva flor està amenaçada de desaparició propera? Seguríssim. La meva flor és efímera i jo l'he deixada allà dalt tota sola, només amb 4 punxes per defensar-se contra el món. Què m'aconselleu que vagi a visitar? El planeta Terra té bona reputació. I el petit príncep se n'anà tot pensant en la flor. El 7è planeta fou, doncs, la Terra. No és un planeta qualsevol, la Terra. S'hi compten 111 reis, sense oblidar, naturalment, els reis negres. 7.000 geògrafs, 900.000 homes de negocis, 7 milions i mig d'embriacs, 311 milions de vanitosos, o sigui, uns 2.000 milions de gent gran. El petit príncep es meravellà de no veure-hi ningú. Ja tenia por d'haver-se equivocat de planeta quan una anella de color de lluna es bellugà damunt la sorra. Una serp. El petit príncep s'arriscà a desitjar-li. Bona nit. Bona nit. En quin planeta he caigut? A la Terra. A l'Àfrica. Ah, així no hi ha ningú a la Terra. Això és el desert. Als deserts no hi ha ningú. La Terra és gran. Mira el meu planeta. Queda just damunt nostre. Però que és lluny. Que és bonic. Què hi has vingut a fer aquí? Tinc dificultats amb una flor. Ah, On són els homes? T'hi trobes una mica sola al desert. també et trobes sol entre els homes. Ets una bèstia ben particular. Prima com un dit. Però sóc més poderosa que el dit d'un rei. No n'ets gaire de poderosa. No tens ni potes, no pots viatjar. Puc portar-te més lluny que no et portaria un vaixell. Tothom que toco el torno a la terra d'on va sortir. Però tu ets pur i vens d'un estel. Sí, Em fas llàstima. Tan feble en aquesta terra de granit. Puc ajudar-te si algun dia enyores massa el teu planeta. Puc. Oh, t'he entès perfectament. Però per què parles sempre en enigmes? El resolc tots. El petit príncep, després d'haver caminat molt de temps per la sorra, les pedres i les neus, descobria a la fi un camí. I tots els camins menen cap a l'home. I els homes tenen jardins florits de roses. I les roses acolliren el petit príncep. Déu vos guard. Qui sou? Som roses. Quantes sou? 4, 5.000. I jo que em creia rica amb una flor única i només tinc una rosa ordinària. N'hi ha 5.000 com ella en un sol jardí. Això i els 3 volcans que m'arriben al genoll, i dels quals un potser està apagat per sempre. Tot plegat no em fa ser cap gran príncep.
Hola, bon dia. Bon dia. Qui ets? Sóc una guineu. Vine a jugar amb mi. Estic molt trist. No puc jugar amb tu. No estic captivat. Ah, perdona. Què vol dir captivar? Tu no ets d'aquí. Què busques? Busco els homes. Què vol dir captivar? Els homes tenen escopetes i cacen. És ben empipador. També crien gallines. És l'únic detall interessant que tenen. Busques gallines, tu? No, busco amics. Què significa captivar? És una cosa massa oblidada. Vol dir crear lligams. Crear lligams? Sí. Per a mi, ara tu només ets un noi semblant a altres 100.000 nois. I no tinc necessitat de tu. I tu tampoc no tens necessitat de mi. No sóc per a tu, sinó una guineu semblant a 100.000 d'altres. Però si em captives, tindrem necessitat l'un de l'altre. Tu seràs per a mi únic al món. Jo seré per a tu únic al món. Ho començo d'entendre. Hi ha una flor. Em penso que m'ha captivat. És possible. A la Terra hi veuràs tota mena de coses. Oh, no és pas la Terra. En un altre planeta? Sí, Hi ha caçadors en aquell planeta? no, M'agrada. I gallines? no. No hi ha felicitat completa. La meva vida és monòtona. Jo caço les gallines, els homes en cacen a mi, totes les gallines s'assemblen i tots els homes s'assemblen. Ho trobo avorrit. Però si em captives, la meva vida serà com assolellada. Coneixeré un soroll de passos que serà diferent de tots els altres. Els altres passos em fan tornar al cau. El teu me'n farà sortir com una música. I després, mira, veus allà baix els camps de blat? Jo no menjo pa. El blat és inútil per a mi. Els camps de blat no em recorden res. I és ben trist. Però tu tens els cabells de color d'or. Així serà meravellós quan m'hauràs captivat. El blat que és daurat em farà recordar de tu. I m'agradarà la remor del vent entre el blat. T'ho prego, captiva'm. D'acord, però no tinc gaire temps. He de descobrir amics i d'aprendre moltes coses. Només coneixem les coses que captivem. Els homes ja no tenen temps de conèixer res. Tot ho compren fet els botiguers. Però com que de comerciants d'amics no n'hi ha, els homes ja no tenen amics. Si vols un amic, Què he de fer? cal ésser molt pacient. Primer t'asseuràs una mica lluny de mi, a l'herba. Jo et miraré de cua d'ull i tu no diràs res. El llenguatge és font de malentesos. Però cada dia podràs seure una mica més a prop. El petit príncep va tornar l'endemà. Hauria volgut més que vinguessis a la mateixa hora. Si vens, per exemple, a les 4 de la tarda, a les 3 ja començaré a ser feliç. I a cada moment que passi, més feliç em sentiré. A les 4 ja em posaré anguniós i ple de neguit. Descobriré què val la felicitat. Però si vens a qualsevol hora, mai no sabré a quina hora billar-me el cor. I així el petit príncep captivà la guineu. I quan fou hora d'anar-se'n, Tinc ganes de plorar. Tu en tens la culpa. Jo no et volia cap mal. Però vas voler que et captivés. És clar que sí. Per tu que l'haurà de plorar. I força. Així no hi has guanyat res. Sí que hi he guanyat. Per allò del color del blat. Ves a veure les roses altra vegada. Comprendràs que la teva és única al món. Vine-me a dir adéu després i et faré present d'un secret. el petit príncep se n'anà a veure les roses. No us assembleu gens ni mica a la meva rosa. Encara no sou res. Ningú no us ha captivat, ni vosaltres heu captivat ningú. Sou com era abans la meva guineu. No era sinó una guineu semblant a 100.000 d'altres. Però l'he fet a la meva amiga, i ara és per mi única al món. Les roses estaven ben avergonyides. Sou boniques, però sou buides. Un que tot passant veiés la meva flor, la que jo tinc, de segur que la trobaria semblant a vosaltres. Però ella sola és més important que totes vosaltres, perquè és la que jo he regat, perquè és la que jo he posat sota una campana, perquè és la que jo he protegit amb el paravent, perquè és aquella de la qual he tret les orugues, fora de 2 o 3, per allò de les papallones.
perquè és la que jo he sentit queixar-se. I va tornar cap a la guineu. Adéu. Adéu. Aquí tens el meu secret. És molt senzill. Només hi veiem bé amb el cor. Tot allò que és essencial és invisible per als ulls. Tot allò que és essencial és invisible per als ulls. El temps que has perdut per la teva rosa és el que l'ha feta tan important. El temps que he perdut per la meva rosa... Et fas responsable per sempre més d'allò que has captivat. Ets responsable de la teva rosa. Sóc responsable de la meva rosa. El petit príncep va trobar un guard d'agulles. Hola, bon dia. Bon dia. Què fas? Trio els viatgers amb paquets de niu. Tenen molta pressa. Què cerquen? Ni l'home de la màquina ho sap. Ja tornen? No són els mateixos. És un canvi. No estaven contents on eren? Mai no estem contents allà on som. Empaeten els primers que han passat? No empaiten res de res. Dormen allà dintre o bé badallen. Només els infants aixafen els nassos als vidres. Només els infants saben el que cerquen. Perden el temps per una nina de parracs. I la nina resulta important. I si els la prenen, ploren. Són força bonics els teus records, però jo encara no he reparat l'avió. Ja no em queda res per veure i fora feliç si podia caminar a poc a poquet cap a una font. I jo també tinc set. Cerquem un pou. És absurd de cercar un pou a l'aventura dins la immensitat del desert. Tanmateix, caminem. Quan ja feia hores que caminàvem en silenci, va caure la nit i els estels començaren d'encendre's. Els estels són vells a causa d'una flor que no veiem. És clar. El desert és bonic. El que fa vell el desert és que té un pou amagat en algun lloc. El petit príncep s'adormia. El vaig agafar coll i vaig continuar caminant. Estava emocionat. Em semblava que portés un tresor fràgil. Em semblava fins i tot com si no hi hagués res de més fràgil damunt la terra. Contemplava a la llum de la lluna aquell front pàl·lid, aquells ulls closos, aquells manyocs de cabells que tremolaven al vent i em deia: allò que veig només és una escorça. El més important és invisible. I caminant, vaig descobrir el pou a trenc de dia. I em semblava somiar que ara era un pou de poble, però allí no hi havia cap poble. Tinc set aquesta aigua. Deixa'm beure. Vaig acostar-li la galleda als llavis. Begué a ulls clucs. Tot era dolç com una carícia. Aquella aigua era una cosa ben diferent d'un aliment. Havia brollat de la marxa sota els estels, del cant de la politja, de l'esforç del meu braç. Era bona per al cor, com un present. Els homes del teu país tenen 5.000 roses en un mateix jardí i no hi troben el que cerquen. No. I tanmateix, allò que cerquen podrien trobar-ho en una rosa, només una, o en una mica d'aigua. Certament. Els ulls són cecs, cal cercar amb el cor. Has de complir la teva promesa. Quina promesa? Prou que ho saps. Un morrió per al meu xai. Sou responsable de la meva rosa. T'ho dibuixaré. De seguida, si et plau. De seguida, Saps la meva caiguda a la terra? Demà farà l'any. Vaig caure molt prop d'aquí. Així no era per casualitat que quan et vaig trobar ara fa 8 dies et passejaves tot sol a 1000 milles de tot país habitat. Tornaves potser cap al lloc de la caiguda? Potser a causa de l'aniversari... El que has de fer ara és treballar. Torna-te'n cap a la teva màquina. Vine demà cap al tard. T'espero aquí. Jo no estava gens tranquil. Em recordava de la guineu. T'exposes a plorar una mica si t'has deixat captivar. Quan vaig tornar a haver emplegat la feina, l'endemà al vespre, vaig veure el meu petit príncep assegut al capdamunt d'un marge, amb les cames penjant. A qui parlava? Que no te'n recordes? No és ben bé aquí. Sí que és avui, però el lloc no és aquest. És clar que sí. Ja veuràs on comença el meu rastre a la sorra. Espera-m'hi i prou. Aquest vespre hi faré cap. Tens bon verí? Estàs segura de no fer-me patir gaire estona?
Ara vés-te'n, vull baixar. Aleshores jo vaig abaixar la mirada cap al peu de la paret i vaig fer un bot. Hi havia a dreta, alçada cap al petit príncep, una d'aquelles serps grogues que us executen en 30 segons. Vaig arrencar a córrer tot cercant el revòlver a la butxaca. Quan va sentir el soroll que vaig fer, la serp va desaparèixer. El meu petit minyonet estava pàl·lid com la neu. Li sentia bategar el cor com el d'un ocell que es mor ferit d'un tret. Estic content que hagis trobat que mancava la teva màquina. Ara podràs tornar a casa. Com ho saps? Precisament venia a dir-li que contra tota esperança havia pogut acabar el meu treball. Minyonet, oi que és un mal somni tota aquesta història de serps i de cites i d'estels? Allò que és important no es veu. És ben cert. Passa com amb la flor. Si estimes una flor que has deixat en un estel, és dolç de mirar el cel a la nit. Tot és florit. És ben cert. A la nit mira els estels. El meu és massa petit perquè te'l pugui assenyalar. Més val així. Així t'agradarà contemplar-los tots. Tots seran amics teus. Ara et faré un present. Ah, minyonet, minyonet, que m'agrada de sentir-la, aquesta rialla. Precisament aquest serà el meu present. Tindràs una mena d'estels com ningú no en té. Què vols dir? Quan miraràs el cel a la nit, com que jo viuré en algun dels estels, com que riuré, per tu serà com si riguessin tots els estels. Tu tindràs estels que riuran. I quan estaràs consolat, sempre acabem consolant-nos, estaràs content d'haver-me conegut. Encara seràs el meu amic, desitjaràs de riure amb mi. De vegades obriràs la finestra perquè sí, només per gust, i els teus amics es quedaran sorpresos de veure riure tot mirant el cel. I tu els diràs, sí, els estels sempre em fan riure. I es pensaran que no estàs bé del cap. T'hauré fet una bona passada. Serà com si en lloc d'estels t'hagués donat un munt de picarols que sabessin riure. Escolta, aquesta nit no vinguis. No penso deixar-te. Semblarà com si em trobés malament. Semblarà una mica com si em morís. No vinguis a veure-ho, és inútil. No penso deixar-te. Ja t'ho he dit. Pensa que també hi haurà la serp. Només faltaria que et mossegués. Són dolentes les serps. Poden mossegar només per gust. No penso deixar-te. És veritat que no els queda verí per la segona mossegada. Aquella nit no vaig veure com se n'anava. S'havia escapat sense fer soroll. Quan el vaig poder atrapar, caminava decidit i de pressa. Hola, ets aquí? Has fet mal fet. Et faré pena. Semblarà que estigui mort i no serà cert. Comprens? És massa lluny. No me'l puc pas emportar, aquest cos. És massa feixuc. Serà com una clofolla abandonada. Les clofolles buides no entristeixen ningú. Serà divertidíssim. Tu tindràs 500 milions de picarols. Escolta, la meva flor, en sóc responsable. És tan feble, és tan ingènua. Té 4 punxes de no res per protegir-se contra tot el món. Vet aquí. S'ha acabat. Només vaig veure una lluïssor groga a prop del seu turmell. Es quedà un instant immòbil, no xisclar. Va caure suaument com cau un arbre. Ni soroll no va fer damunt la sorra. Ja fa 6 anys d'això. Mai no havia contat aquesta història. Els companys estigueren molt contents de tornar-me a veure viu. Jo estava trist, però els deia, és el cansament. Ara ja m'he consolat una mica. És a dir, no massa. Però estic segur que ha tornat al seu planeta, perquè a trenc de dia no vaig trobar el seu cos. No era pas un cos tan feixuc. I m'agrada d'escoltar els estels. És com si fossin 500 milions de picarols. Però heus aquí que succeeix quelcom d'extraordinari. Vaig oblidar d'afegir la corretja al morrió que vaig dibuixar per al petit príncep. I ara em dic, és ben possible que el xai s'hagi menjat la flor? D'altres vegades em dic, segurament que no. El petit príncep tanca la flor cada vespre sota la campana i vigila bé el xai. Aleshores em poso content. I tots els estels riuen dolçament.
Hi ha una cosa que trobo ben misteriosa. Per a vosaltres que estimeu el petit príncep com per a mi, res de l'univers no és igual si en algun lloc no sabem on. Un xai que no coneixem s'ha menjat o no s'ha menjat una rosa. Si algun dia viatgeu per l'Àfrica, pel desert, i passeu per l'indret on vaig caure amb l'avió, no tingueu pressa. Us ho prego. Espereu. Si un infant aleshores ve cap a vosaltres, si riu, si té els cabells d'or, si no contesta quan li feu una pregunta, prou endevinareu qui és. Aleshores tingueu aquesta bondat. No em deixeu tan trist. Escriviu-me ben de pressa que ha tornat.